Vámonos, Això està a punt de començar. ¿Se van a pelear? Pues segurament. Segurament, sempre se peleen. Vale, la zona Geico és aquella cosa blanca petita que es veu allà. He assenyalat perquè m'ha vingut de gust. Però, evidentment, és aquesta cosa de Geico. Comença 3, 2, 1. Bandera verda, bandera verda. Buah, el 3 es retira. Joder, però no es podia haver retirat d'una manera més tranquil·la? Que grande el flyer de Mad Panda. Aguanta, mantén la teva línia. Vámonos. Exterior lliure. Què vaig, per exterior o per interior? Això és una bona pregunta, A veure, si vaig per l'interior, un pinyo sempre es pot esquivar més fàcil. Si vaig per exterior, són més ràpids. Anem per l'interior. Ens mantindrem amb calma i anem per l'interior. Queden 94 voltes per davant, per tant, anem amb el chill. Exterior. El 7 té pressa. Aguanta, mantén la teva línia. Hòstia, la roda molaria que flipes. L'únic que... no sé on ficar-la. O sigui... 94 voltes. Ja en portem una. Ara només en queden 93. 8, 4... Són poques. Tens un cotxe per l'exterior. Bueno, són poques. Va, és que el circuit és molt llarg. Lliure per l'exterior. Tens un cotxe per l'exterior. Comença a haver-hi merder, Aguanta per dins. Via lliure. Al darrere quasi m'empeny. Ànims. Sembla ser que hi ha mig merder. Tens un cotxe per l'exterior. I aquell que va per sota? Aguanta per baix. Anem a ficar la ràdio, veiem què diuen els companys. L'exterior està lliure. Interior. 3 en paral·lel, estàs al mig dels cotxes. Same, I got out of the gas. I didn't want to get hit. El toquecito, Hi ha un cotxe per dalt. Exterior lliure. No sé què està passant, però ens estem dividint, O sigui, estic totalment chilling. Queden moltes voltes i estic molt chill. Tan chill que he baixat posicions, Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta, mantén la teva línia. Segueix aquí. El seu seria pillar el grup de davant, la veritat. Mantén-te per baix. Per dalt està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Via lliure. Pillem el grup de davant o no? Sí, no? Sí. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta, Sí, estan fent coses rares. 49,9. Però bueno, 24, nice pushing, buddy. anem. Acabes de fer la teva volta ràpida de l'exterior. Segueix aquí. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. El cotxe en la posició. Hem pillat el grup de davant, perfecte, Acaba anem de fer la tots. volta ràpida. Tots units fent força. 49,8. Mantén-te per baix. Hi haurà pinyo, Això està claríssim, perquè la penya va molt... Aguanta, mantén la teva línia. No sé, no estan mantinguent els paral·lels gaire correctes, aquesta gent. L'exterior està net. Mira, ja castanya. Per dalt està lliure. M'ha comptat un per 4, no! Dos en paral·lel. Només tens aquest cotxe per l'exterior. Bandera groga, vigila. Has d'anar en una sola filera. Els boxes estan tancats. Deixa passar el cotxe. Dos, un... Bandera verda, bandera verda. No facis beneiteries. Estàs en el top 10. El líder acaba de fer 16. Com no... Tira, perro! 5. Interior. Aguanta per dalt. 12,7. 2. 5. Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. Aguanta per fora. Aquest 17, com no s'amagui... Com no s'amagui el 17 li que... Hi ha un cotxe per baix. Vale, aquest 17 en paral·lel, és estàs al mig dels cotxes. Aguanta aquí. Dos en paral·lel, només tens un cotxe per l'interior, lliure per l'exterior. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Segueix aquí. Aguanta per dalt.
Passing. Segueix aquí. 53,9, net, net. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Hòsties, em costa mantenir... Em costa molt mantenir-me al seu costat. Aguanta per fora. Hola, Migi! Què passa? Estic aquí ben liat, Aguanta per fora. 25, Aguanta per you fora. can blow me out in the straight, bud. Sí, a tope... A fondo, perquè aquesta gent... Aguanta per dalt. Aquest 21 em car de por, Aquest 21 me la lia. Segueix aquí, tens un cotxe per l'interior. Vámonos, Ho estàs fent bé, continua així. vámonos. Si m'ho diu l'Spotter, si m'ho dic jo mateix... Bandera groga, vigila. Conyo, bandera Has groga? d'anar en una sola filera. Els focs estan tancats. We weren't even racing for Deixa passar el anything cotxe. back, moron. Oh wait, it's a little crinkled, yeah, I see it. Ai, que comença. 3, 2, Alright, cool. 1, Verd, Appreciate verd, It's verd. rendering in and out. vámonos. El líder acaba de fer 16,4, net, 5. Exterior. 12,4, 8, 5. Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. Aguanta per baix. Per dalt està lliure. Vale, ens hem ficat tots a la part interior. Ens hauríem de quedar així en fila, tots. Una bona estona. Pensava que... Sorry, man. I don't know why that inside line is checking up that hard. There's some hard checkups down here. ja. Clar, això és la gràcia de... És una mica la gràcia de la NASCAR, que vas a fondo, enganxat amunt i a gas. I'm not even A més. at it before they gave it Va to me cinquè. either. Continua treballant per millorar. Vámonos, anem cinquens. Bueno, per sort el cotxe em funciona bé ara que caic, Hem tingut un petit toc amunt que iRacing l'ha comptat com a toc, no sé per què. Després ho mirarem. Hòsties, ja n'hi ha un que salta. Hola, Requiri, què passa? Pues bé, de moment bé. Volta 15, cinquens. Hem avançat 8 posicions. No és que sigui bo, és que els altres han parat a posar gasolina i jo encara no. 50,0. Perquè ja hi ha hagut dos grogues. Bueno, de moment... Doncs aquí estem, 94 voltes. Jesus. Bueno, tu em veuràs menys, si et quedes. Perquè en portem 16. Si em veuràs 80 només. Hòsties, el netcode. Shit, you keep disappearing. El 4 s'aparta, Right here, I'm a freshman. El 4 no vol participar en aquest joc. Segueix aquí, Yeah, here's internet's crap right now. lliure per l'exterior, per si ho necessites. Val, no The necessito. back I go. Sí, saltando sin parar. 50,7. Això és el guai que té aquest simulador, que quan tenen mala connexió, a més d'aparèixer i desaparèixer, fan com salts. Tens un cotxe per l'exterior. Venen els tarats ja. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Ja ha sortit el Aguanta CC2? per baix. Aguanta per baix. No tinc ni idea. Mira com treu molt el 6, és un tio nerviós. Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. Que té l'internet de... Canvia molt del Aguanta per Counter-Strike aquest que hi havia.
Perquè el CC és Counter-Strike, no? 29, hold it lower. O sigui, el CSGO ja no existeix. No, aguanta per dins. El O sigui, ja no existeix. Sorry, I had to get away from that. Acaba Ja de fer la volta ràpida. és viejuno. 49,525. Mantenta per baix. Vaja. Lliure per l'exterior. Vámonos. Ja no existe. I entenc que s'ha de comprar, no? Si tens el Go. No! Ah, s'ha canviat i ja està. Més o menys com l'Overwatch. Ah, collons. 49,712. Acabes de fer la teva volta ràpida de l'acció. Que guai. El líder està corrent en I 49,7. és rotllo El cotxe en la posició. realista o s'ha tornat una mica Acaba de fer la valora? volta ràpida. 49,3. Barbell. Exterior. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Vas en quarta posició. Aguanta per baix. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Sí, no? Valorant i Overwatch són una altra història. Aguanta per dins. Hòstia, pues... No et diria que el provaré, però poder ser, 49. Bueno, clar. Sí. Bueno, jo què sé, Segueix aquí. el Tarkov, El cotxe en la posició. si et disparaven un braç tenies hemorràgia o alguna així, no? No. Mantenta per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Sí, se van a pelear, Segueix aquí. Jo de moment em mantenc aquí perquè Aguanta aquí. Mantén la teva línia. així puc fugir, perquè és que si em fico dalt hi ha mur i no es pot fugir, la veritat. Abans Segueix aquí. Stay calm here. si se xoquen, hi ha safety car. O sigui, a la NASCAR cada pinyo és safety car. Aguanta aquí. Mantén la I teva és, línia. bueno, és caution, no hi ha més. 3, 4. I Tres paro en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. a boxes si vull. Dos en paral·lel. Bueno, en teoria, Exterior. a baix a l'esquerra hi ha la gasolina. Mantenta per baix. Hi ha un cotxe per dalt. No joke, but love a yellow right Aguanta now. aquí. Mantén la teva línia. Pues no ho sé, Tens un cotxe per l'interior. You're N'hi ha- probably gonna get here. n'hi ha un que es desentén, Un altre que l'han fotut fora. Easy. Són una, Sorry, co I hit Tens un you cotxe that per hard. l'exterior. són una colla de suïcides, aquests. Segueix aquí. Tens un You're cotxe trying per to push l'exterior. off there, yo. I You lliure. want to be square. Sí, jo crec que ara sí... Jo crec que ara sí que Aquí. pararia. Aguanta per dins. Pararé bàsicament per posar gasolina, Like així I said, faig una mica la 9. contraestratègia. Aguanta per baix. No facis beneiteria. Estàs en el top 10. Clar, i si no toca parar en verd, que parar en verd és una putada, la veritat. Thank God, there's really no reason. I can get up there. Exterior. Segueix aquí. M'ha dit que no sé què, no? It's going wrong. I don't have much of a difference to do. Aguanta per baix. Per dalt està lliure. No és quan Atenció, xoquen. bandera groga. Hòstia, bandera groga, Repeteixo, tu. Bandera groga. Ara sí que Has podem. d'anar en You una gotta sola be filera. joking me. Han tancat You're els supposed to lock Avança yourself el by cotxe. about half a second. Avança el cotxe. 14. Try to check up in the one. Se le abren Deixa les... passar el cotxe. Sí, però quan el cotxe va del revés, saps? Com per parar-lo una mica. Vámonos, que se viene a l'avenida, Se van a pelear. Sortim novens, per l'interior. Amb 3, 2, 1... Bandera verda, bandera verda. Vámonos. El líder està corrent en 3,4, 2, 4. Exterior. Aguanta per dins. 9,4. Sí. Aguanta per dins.
Aguanta, mantén la teva línia. Aguanta per dins. Buah, què estem fent aquí a l'interior? Via lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta, mantén la teva línia. Buah, aquest de l'interior fatal, eh? Aguanta per baix. No sé, reaccionem. Via lliure. Exterior. Mantén-te per baix. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Sí, sí. Segueix aquí. 53,9. L'hem estat a punt de liar, però 9. bueno, sembla ser que... Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Mantén-te per baix. Una? N'hi ha unes quantes, eh? De fet, n'hi ha 9. Segueix aquí. Bueno, 9 no. Posa-n'hi 6. 2, 3, 4, 5. Hey, I'm on your top 5 side. tortugues, a davant. Segueix aquí. Just a joke. Settle down. Ah, dir, les tortugues ninja, però no, eren 4. Okay, well, you might not want to side draft me, please. Draft anymore. Thank you. Segueix aquí. You started thinking real bad right there. 49,9. Bueno, 5. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. sí, sí, la No mantenc. facis beneiteria. Estàs en el top 10. Vamos. Mantén-te per baix. Bé, ara m'he espavilat els de baix, eh? Més o menys. Què farà el doblat? Aguanta aquí. Mantén Vale. la teva línia. Perfecte, doblat. Thank you, sir. Reverse back there. Grande, doblat. Com hem fet el doblat? I direm Estàs en gràcies. paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Estàs en paral·lel. Només tens aquest cotxe per l'exterior. Vamos. Segueix aquí. Via lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Aquest de vermell, Tens aquest de un cotxe vermell, per com l'exterior. descuidi se'n menja, eh? Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. 49,7. Exterior lliure. Tio, tots aquests som gent entre 2.300 i 2.500 d'iRating i no sabem fotre ni un push com Déu mana, eh? Quina vergonya. Ara. Bueno, veiem el groc aquest ara, que se m'ha tret el vermell, però hi ha el groc aquest, que no sé jo com tirarà, eh? Ja me l'ha estat a punt d'endinyar. Ojo, el número... Struggling to push or El what? número 1 ha ressorgit de sus tenisses, eh? No sé pas d'on ha sortit, però... Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Tres en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Dos en paral·lel. Només tens aquest cotxe per l'exterior. Aguanta per dins. 49,3. 2. Acabes de fer la teva millor volta de la sessió. Aguanta per dins. El cotxe en la posició 16 acaba de fer la volta ràpida. 49. Clar, anar al primer és una locura, perquè Per gastes... dalt està lliure. Perquè vas a fondo tot el rato. Anar a primer és una locura. Vic, you're blinking all over the place, man. 6, you're inside the 1. That was scary. Exterior. Aguanta Number per 9, baix. I gotta stay off the 6 because he's just blinking everywhere on me. Mantén-te per baix. 50,10. You're good. 4. Segueix aquí. El líder està corrent en 49,9. Bé, de moment estem bé, Aguanta eh? per baix. Estic concentrat. Per no liar-la, la veritat. El de groc se'n va al carajo, eh? El de groc ha dit... Aguanta per baix. Ara segur que hi ha Martí. O això o té por del blanc. Esperem que no, eh? Aguanta per dins. Bé, Mantén-te per baix. el blanc es comporta, eh? El blanc s'està comportant, la veritat. Aguanta aquí, mantén la teva línia.
Segueix aquí. Bé, ara anem bé. Anem molt bé de fent. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Aguanta per baix. Perfecte. Bé, anem bé. Aguanta per baix. Uau, m'agrada com es comporta al darrere, la veritat. Ja podrien ser tots així, hòstia. Segueix aquí. 49,87. Aguanta per dins. Segueix aquí. Bé, va bé, de tant en tant refreixarà la maquinària. Uah. Quasi la Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Ningú vol pujar a dalt, La penya veu que va bé per aquí baix i... Mantén-te per baix. What's going on with this front two and the outside lane? Why do we keep checking up? 49,8. 14, you're blinking. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Vámonos, de moment anem bé, Segueix aquí. I'm not the best pusher, I'll be honest. Mantén-te per baix. I kind of figured that because the guy's going like all over the place and looks squirrely as hell. Buah, que em menjo la curva. I'm a receiver, not a giver. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. I'll let someone else play. I give up. Aguanta per baix. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Mantén-te per aquesta línia. 2 en paral·lel. Exterior. Només hi ha aquest cotxe. Mantén-te per baix. Anem bé. 49,90. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Com quedaràs en paral·lel? Segueix aquí. D'on s'ho ha tret, això? Segueix aquí. Com van de gasolina? Va, perfecte, tots anem full. No tenim problema amb això. Aguanta One, aquí. you're Mantén la teva struggling to línia. take it? 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Vinga, Dos en volta paral·lel. 35, Tens aquest cotxe per l'exterior. Really L'exterior will està as I lliure. can. Might be too big for me. Tens un cotxe per l'exterior. No shot. Segueix aquí. És que no vull pujar a dalt perquè... Mantén-te per baix. Pujar a dalt és que està com un beneit, 8, 3. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Segueix aquí. A veure, que podria pujar i fer blocking, però... Tampoc és plan. Mantén-te per baix. I feel like I go nowhere with the pushing. I don't get it. Estic còmode aquí baix. Aguanta per baix. Vámonos, se'ns acosten dos doblats, O sigui, ens Mantén-te per acostem a baix. dos doblats. Haurem de... vigilar. That car's still high. Continua treballant. Puja that. 49,5. Estic treballant. Aguanta aquí. Mantén la teva Uau, línia. aquest de vermell què fa? El líder acaba de fer Like third lane high. 49,73. 5. L'exterior està net. Aguanta per dins. Good. Try someone. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. 2 en paral·lel. Quina tensió! Només hi ha aquest cotxe. On es- Aguanta aquí. On Mantén la estàs teva tu línia. pel grup? Aguanta per dins. Que tu tinguis tensió, malo, 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. 2 en paral·lel. Només tens aquest cotxe per l'exterior. Ricardo Machado Segueix aquí. doblat, Segueix aquí. Segueix aquí. Algú ha obert un forat i s'ha quedat aquí al mig? 5, 7. Vaya zorrillo, Guys, why?
dude. Like, we're seriously like a 4-car pack, 18 seconds behind the Mantén-te leader. per baix. Just Hi ha un staying cotxe alive. per dalt. Conyo, em vaig a Cancún, Bones. Did you see this line? Bé, de leading moment around la- the last hour Temperatura del or cotxe so? perfecta, tot perfecte, Yeah, I know, but I don't need these guys. Buah, to quasi be la lio racing in perdíssim. front of Lliure. us, you Tens un know? cotxe Like, per shit, l'exterior. I don't want to be the car. Aguanta per baix. Sí que hi ha tensió, sí, però és que a més encara queden moltes voltes. Mantén-te per baix. Hi ha És un una cotxe locura, per dalt. això. És una puta locura. Aguanta, tio, mantén la teva línia. Mantén-te per baix. 50, What's the guy doing in front of you? L'exterior està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Aguanta per baix. Is he swerving all over the place, the guy in front? Aguanta per baix. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Vámonos. Segueix aquí. Últim del grup aquest. Bé, bé. Can you get a little closer to me so I can get a bigger Aguantant aquí, Com un Mantén-te per perrillo. baix. Yeah, it almost feels like they nursed the car. El fort és que anem tots junts aquí, Nah, it shouldn't Mantén-te per have baix. happened. Hi ha un cotxe per dalt. 49,6, 7, 8. El que no entenc és la mania de Aguanta per dins. d'anar en paral·lel, o sigui... Queda molta cursa, fem primer... I els valents que després, no?, s'hi tirin. Segueix aquí. És Tens que un no així cotxe tot per el l'exterior. rato, Per dalt tio. està lliure. Trying to understand what the hell this man is doing. Segueix aquí. You're just gonna make us lose the Aguanta, draft, tio, mantén la teva 45. I línia. have damage. Roger, danger, Mantén-te mate. per Come baix. on. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. 49,7, 3. See him No facis turning the car in beneiteries. front. Estàs en el top 10. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Què passa, què passa, què passa? Mare meua! Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Grande! No miro la càmera perquè no puc. Grande, Mr. Tour, moltes gràcies per aquestes Aguanta 16 per baix. persones que estan aquí ara vivint adrenalina pura, màxima i pura, Acaces! Benvingut a la mandanga, al motorsport i segurament al drama d'aquí una estona, però benvingut a gaudir de tot el que es pugui. Aquí estem fent una carrera de la NASCAR a Talladega, el circuit poder més emblemàtic de la NASCAR, a part de Daytona. Aguanta per dins. Portem 42 voltes, ens en queden la meitat, quasi, perquè en fem 94. La cosa és... Monster needs to be a cluster. Com ha anat aquesta Copa Pokémon, Mr. Segueix Tour? aquí. Ara em veu o no? You gotta stop skating all over the track like that, dude. Hold it smooth. Tens en Mewtwo ja o no? Segueix aquí. O quines generacions hi ha? Ai! Homes. L'exterior està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta per baix. Això és pitjor que la ronda de dalt, Segueix increïble. aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Increïble. Segueix aquí. Homes. 49,9, 9. Lliure per l'exterior. M'agrada tant sentir-me a mi mateix Hi ha un cotxe per dalt. com em dic Mantén-te per coses. baix. El Sí, és líder acaba de increïble. fer Train's about 5 laps away. 49,7, 2. Lliure per l'exterior. Exterior. God, could you imagine like if a countdown clock Aguanta, tio, suddenly m'està difícil la in the cosa. corner saying like 5 minutes left and then you had to race that to Aguanta per zero? dins. Aguanta, tio, mantén la teva línia. Your panic failed to Ai, ai. Homes. Segueix aquí. Estic Tens un patint cotxe una per mica perquè l'exterior. ara no estic podent seguir ben bé el meu seguidor de davant. Aguanta, tio, mantén la teva línia. Noto com el cotxe actua com una mica raro, no sé ben bé què és. 7, 9, 6. Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior.
Mantén-te per baix. Well, just try and stay in line, we can get them back. Segueix aquí. You're going to need to stay straight, Luke. Gerard. Mantén-te per baix. Perfecte. Aguanta per dins. The fastest way around the track is the shortest. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Buah, estic sort de la gorra perquè estic suant com un fill de la gran matraca. 49, coma... No, he's probably just trying to follow me because I'm Aguanta trying aquí, to mantén follow la the teva línia. 34 who's all over the track, can't hug the yellow. Aguanta per dins. I have to beat in 4 laps, Brian. Can you stick with him? Bueno. Yeah, I'm going to stick with them if that's okay. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. I'll go. Vaig Mantén-te per baix. tensionat Hi ha un com cotxe un per dalt. beneït. Hi ha un cotxe per dalt. Per dalt. Hi ha un cotxe ocell. Yeah, I can't afford to lose any more Aguanta laps aquí, at mantén this la teva point. línia. Segueix aquí. Ok, let's go. Coma, no. Acabes de fer la teva millor volta de la sessió. Mira Aguanta com- aquí, mantén la teva línia. No facis beneiteria. Yeah, or I Estàs en el can't top get 10. close enough to you for long enough because the guy behind us Mantén-te per isn't baix. close enough to Que me. bé, no estan fent el push bé i això es nota, Perquè We're la doing fila our de, best, la fila de but baix està don't guanyant. matter. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Like the hottest my engine's in is 240. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Turut. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. 49,9, 8, 6. Segueix aquí. Sí, per sort com l'ignoro una mica. Segueix aquí. Com que va dient sempre el mateix no l'escolto molt. Perquè sé que evidentment tinc algú per aquí perquè anem tot el puto rato en paral·lel. Segueix aquí. Tens un Please cotxe per explain to me l'exterior. what's so difficult Això, to a understand l'Assetto Corsa that Competizione, yellow line holding that is the puges a fastest way SA around the track. amb 3 voltes, Coming off of it is just Mantén-te per making baix. us- Entre la making proximitat you del lose davant, del time. darrere i el del costat. SA a fondo. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Coma, 4. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Uah, tinc les mans rebentadíssimes d'agafar el volant. Aguanta per dins. Now you're so De la tensió l'agafo fort, quan el podria agafar més o menys suau, però vaig tan cagat. Why are you leaving Mantén-te a per car baix. length between you and the yellow 34? Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Portes la meitat de la cursa. Meitat de la cursa, senyores i senyors. Com hem escoltat a l'Spotter, meitat de la cursa. El líder està corrent en 4,10. I'm just gonna start hitting you wherever I make contact, Lliure per l'exterior. Mantén-te per baix. since you can't seem to hold the line 34. Mantén-te per Meitat baix. de la Hi ha un cursa cotxe estic per dalt. rebentat. Aguanta per dins. Serà parada en verd, segurament. Jo aguantaré fins al final, Aguanta per baix. fins que no em quedi suc. O pari la majoria, perquè clar, aquí la gent també haurà de parar, la veritat. Aguanta per baix. Catch them, or you stay with them. A no ser que hi hagi merder, I'm not the one to lead this, I got damage. Ui, el Estàs en 14, paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. el 14 fent un Mantén-te per 3-8. aquesta línia. Estàs en paral·lel. Yeah, Només that's tens aquest out of the cotxe per l'exterior. Segueix aquí. Tens un cotxe per She's l'exterior. regarded the Estàs en legend. paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. Estàs en paral·lel. Exterior. Només hi ha aquest cotxe. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. El 14 s'ha cardat en un sidral, ell solet. 2. Quasi me l'endinya, Aguanta per però. baix.
Exterior lliure. No facis beneiteria. Estàs en el top 10. Vámonos. M'he posat 6è en un moment, no sé per què, Sí, aquest circuit... Ai, aquest circuit... Aquest cap de setmana estic dissabte i diumenge currant. Still 35. What's happening here, boys? Do you want me to go up front? Yeah, I'm gonna Tens go un cotxe per l'exterior. 3 en paral·lel. Tens 2 cotxes per dalt. 2 en paral·lel. Exterior. Només hi ha aquest cotxe. Aguanta per dins. Uep, n'hi ha un que s'ha anat al mur, I got damaged, I got no reason to be leading the pack. Segueix aquí. But we Segueix aquí. also needed Tens un someone cotxe per that could hold the l'exterior. yellow line. L'exterior està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Ojo, el 6 s'ha calentat, Aguanta aquí. Mantén la teva línia. I aniré dissabte i diumenge al circuit. I dissabte em quedaré a veure les Drag Race, que això ha de volar que flipes. Ho fan a les 6:30. Thanks Aguanta for per that baix. one, man. És una cosa que no he vist mai i I tried to let up m'agradaria veure, la as much as I veritat. could, dude. Aunque no sé com ho faran, perquè Aguanta per I baix. didn't even get any. normalment les I didn't pistes even get aquestes, any la push zona from the d'inici ground, està super engomada i tal. Yeah, whatever you No sé guys com ho faran wanna aquí, perquè recommend, si ho you're fan a la fine, recta that'd be principal, Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. o sigui que fiquin alguna mogueda rara o alguna 49,9. Va, ja es veurà, no? O sí, Aguanta per baix. quedaré per allà. Tu hi aniràs? Majestic o què? Perquè si vas, hòstia, ens podríem veure, no? Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Hòstia, aquest 5 és Aguanta molt per més baix. que el copón, la mare que em va. Oh, grande, Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. Home, sí. Mantén-te per baix. Sorrai, 49. ens ho parlem i ens trobem. Fàcil. Net. Lliure per l'exterior, per si ho necessites. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta per dins. Ojo, el 5 se'n va dalt, L'exterior està lliure. Exterior. Mantén-te per baix. Aguanta per dins. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'exterior. I és lliure. Els de dalt han començat a reaccionar una mica. Bueno, jo vaig bé per baix, la veritat. Great job pushing Pete. We'll keep it up. Vaig bé per baix. Ah, hòstia, pues... 50. Pues sí, 4. pues estaria guapíssim. 3. S'ha com separat el grup, no? Per el que estic veient. Bueno, volta 54, ens en queden 40. Vámonos. La cosa és parada en verd, 50,8. 7. 4. El líder està corrent en 50,5. 9. Hold the line then, 25. A no ser que aquests l'alin... Aquests d'aquí... Hòstia, aquests d'aquí darrere no estan fent gaire pushing, ara. Estan perdent que flipes, Ojo! El 5 ha abandonat a l'1, Exterior. 13, I'll come around you on the outside if you want to pick up on the back of the Aguanta train. aquí. Mantén la teva línia. We would be going Mantén-te so per baix. much Hi ha un faster cotxe if per we held dalt. your line, 25. Segueix aquí. Do that one more time, 36. When we get to you, we'll go around you on the outside and you can pick up on the Aguanta back aquí. of the Mantén la train. teva línia. That way neither of us are losing too much momentum. 5. 9. No facis beneiteria. Appreciate that. Estàs en el top 10. Segueix aquí.
Lliure per l'exterior. Vámonos. 7 laps left, boys, in this track. Ens queden 11 voltes per al dipòsit 8, eh? Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. Via lliure. Tinc la sensació que aquest 22 és una mica lastre, Too eh? much damage, I appreciate it though. 50. Vull dir Coma, dret. que t'hi pots colar per davant fàcil. Tens un cotxe per l'exterior. Aguanta per baix. L'exterior està net. Ho he tingut que frenar, eh? Exterior. Si no em menjava el 22. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Mantén-te per baix. L'exterior està lliure. Exterior. Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. L'exterior està net. Fuà, aviam com serà la parada en verd aquí, eh? Exterior. Jo crec que serà una locura. Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. 3 en paral·lel. Estàs al mig dels cotxes. Vámonos. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. 50. Coma. No sé com l'he esquivat, eh? La mare com va arribar a morir. Another minute. Han tancat els blocs, repeteixo. Han tancat els blocs. Deixa Thank you, passar el 14, for cotxe. giving me room. Com si no hagués fet res. 3, 2, 1. Verd, verd, verd. No facis beneiteries. Som. Estàs en el top 10. El líder acaba de fer 55. 8. Puto Gerard, Tens ets un l'amo. cotxe per l'interior. 10. 10. 10. 9. Tens un cotxe per l'interior. Aguanta per fora. Mantén-te per dalt. Mantén-te per dalt. Easy there. 3 en paral·lel, estàs al mig dels cotxes. 2 en paral·lel, interior. Només aquest cotxe. Segueix aquí, tens un cotxe per l'interior. Vai, pot haver-hi drama. Tens un cotxe per l'interior. Lliure per l'interior. Tens un cotxe per l'interior. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Mantén-te per dalt. 53, 9, 8, Vámonos. 6. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Estem 4 Mustangs Mantén-te seguits, per eh? dalt, hi ha un cotxe per baix. Poc se'n parla d'això. Ah, ja. Ja havia Via sortit lliure. el 21 i rajar-se. Aguanta per fora. Mantén-te per dalt, hi ha un cotxe per baix. Uau, l'U té una mica connexió de paper, eh? Segueix aquí, tens un cotxe per l'interior. 3 en paral·lel, tens 2 cotxes per baix. 2 en paral·lel, interior. Només aquest cotxe, l'interior està lliure. Olò. Tens un cotxe per l'interior. Fan uns moviments molt raros aquesta zona. 3, 3, 3. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Mantén-te per dalt. Aguanta per fora. Dick, what the fuck? El següent cotxe és el líder. Vámonos. Per baix està lliure. Quan s'hem colat uns quants aquí, eh? Ja la tirem, eh? Does Vámonos. anybody know how to just stay straight on this track? Vamos, va, tirem. Tira. Tira. Fucking trying to pass over the yellow. I don't know what he was doing. And then he would push me on my right quarter panel. 49, What the fuck? 5, 5, 4. Volta ràpida personal. A seguir així. And then the minute I passed him, the guy flies Fem in moltes the air. ràpides personal i tot ara. Aquestes alçades de carrera, increïble. Or he passed me and flew in there.
Guys, you gotta look at me. Interior. Damn, no yelling. Per baix està lliure. Dude, I'm at fourth place. You can't push me anymore. Bueno, de moment P3, eh? No estem malament. What the hell is all the lead instead of first place? Hold straight, guys. L'important no és empènyer, l'important és estar super a prop. Good lord. Mira com em puja la temperatura de l'oli. Es paso que voy ardiendo, eh? Let's take a walk for the direction. 49,4. El líder està corrent en 49,9. Vámonos. Get down. Well, I should have never let him down. Guys, this wreck's gonna happen from third place. So just walk up there. That's the lead car. Man, I tried getting off. 9. Volta ràpida personal. Que sigui així. Britchko, you gotta stay straight, dude. Vamos, de moment anem molt bé, eh? Well, we got another 4X from that. Estic super concentrat ara mateix. They got sent as soon as we went. Oh yeah, no one knows how to hold the yellow. 49. My bad, I'm trying to back up the wall and go. I'm about to blow. El darrere s'està portant molt bé, eh? This outside line has no idea how to hold it straight, man. M'agrada perquè tirem tan bé que les línies laterals no poden, eh? O sigui, els exteriors no poden. Wrecking. No! Arthur Brickson, huh? Oh, yellow. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. Has d'anar en una sola filera. Han tancat els bocs. Repeteixo, han tancat els bocs. Concentració, rolar la bandera verda. Hòstia, si a boxes surt un merder de fum. Algú s'ha quedat... Algú està fotent una barbacoa guapa allà, eh? Posa fil a l'agulla. El cotxe de seguretat Vámonos. entra a box. Sortim tercers, senyors i senyors. Aviam com sortim. 3, 2, 1... Verd. Això, El líder acaba de fer 7,10. això que ha fet ell ara és contraproduent, però bueno. Exterior. 13,1. 5. 7. Mandeta per baix.
Mantén-te per baix. Hi ha un cotxe per dalt. Aguanta per dins. 10 cars are too average. El següent cotxe és el líder. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Buah, com ha abandonat el 23, eh? Pobre 23. Mantén-te per baix. Ara l'important és, el 16 sabrà empènyer a l'1 igual de bé que a l'1 empènyer el 16? El 18? 54, coma, 2, sí. No sé, però el 21 està empenyent Hi ha molt un bé. cotxe per dalt. Aguanta per dins. 18, get on. Aguanta aquí, mantén la teva línia. L'1 s'està queixant que no l'empenyen bé, eh? Pues el que havia dit, Mantén-te per baix. l'18... Hi ha un cotxe per dalt. El 18 no empenya igual de bé que l'1 empenyia, eh? I aquí s'ha notat. Aguanta per baix. 3 en paral·lel, tens 2 cotxes per dalt. Segueix aquí, segueix aquí. 50, coma, 2, 10, 5. Aguanta aquí. 2 en paral·lel, exterior, només hi ha aquest cotxe. 2 en paral·lel, exterior, només hi ha aquest cotxe. Tio, aquest freeway que s'ha muntat allà baix. darrere? Hi ha un cotxe per dalt. Aguanta per baix. Exterior lliure. Estem amb 3 whites? No me jodes, eh? Bueno, té tota la pinta. Tens un cotxe per l'exterior. Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. Aguanta per baix. Ara sí que hi haurà merda, eh? Segueix aquí. Segueix aquí. Lliure per l'exterior, per si ho necessites. Sí, sí. La penya està nerviosa ara, eh? Coma, 0, 3. Vas en quarta posició. 4 Mustangs, eh? 4 Mustangs al poder. Bad blow, bad blow. Bé. Estan bé, estan bé. La barbacoa del pit lane encara està a tope, eh? A box s'estan cardant aquí uns xuletons i nosaltres aquí corrent. Cagüen. 49,4. Second Acabes de back. fer la teva volta ràpida. No m'ho crec, no m'ho Bandera crec. groga, vigila. Has d'anar en una sola You guys are a fila. bunch of Els fucking boxes idiots. estan tancats. Hey, if you guys do that, like, Estic nerviós, eh? Still testable. Aviam si empenyo bé l'1. 3, 2... That's the iRacing way. Bandera verda, bandera verda. El líder està corrent en 16,763. Vinga, ara t'empenyo, ara t'empenyo. Interior. Aguanta per fora. 13,533. Aguanta per fora. Perdó. Ui, el 30. No, Aguanta per cabrón. fora. No, cabrón. No abandonis. No abandonis. Fill de puta, Mantén-te l'U m'ha per dalt. abandonat, eh? Vámonos. Feima, perro. Aguanta aquí, mantén la teva línia. Anem super recte, eh? Segueix aquí. Però aquest lila no sap empènyer, me cago en Déu. No sé, ara em quedarà galeta a sobre. Aguanta per I dalt. mean, dude, where do you expect me to go with that? No sap empènyer, tio, aquest home. See what's happening. 53,8 9 Yeah. 5. Per baix està lliure. That's why you end up in wreck, because you do dumb things.
Tens un cotxe per l'interior. Aguanta per fora. Vinga, va, 6. Tu ets un bon amic meu. Aguanta per fora. Perquè l'11 me l'està liant que flipes. Aguanta per dalt. Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. No ho aconseguim, Segueix aquí. Tens un cotxe per l'interior. Vámonos. Aguanta per fora. 49,9. 5. 5. Aguanta per dalt. Oh, push. Això diu el Trujillo. Aguanta per dalt. Què va el Trujillo? Sorry, 32. I don't have any fucking momentum left to push. Oh, wait, hold on, wait, here comes one. Segueix Oh, aquí. està sent superdifícil, això, Això perquè l'1 m'ha abandonat, el guarro escarós. I touched his butt. Hauria de quedar davant de l'1 ara, Aguanta per dalt. Vámonos. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Li direm sorry, perquè l'he quedat un viatge guapo. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Aguanta per fora. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Mantén-te per dalt. Aguanta aquí. Mantén la teva línia. Mantén-te per dalt. Hòsties, el 31 ara s'ha quedat de dalt. 3 en paral·lel, hasta 2 metres dels cotxes. 2 en paral·lel, només tens un cotxe per l'exterior, lliure per l'interior. 3 en paral·lel, hasta 2 metres dels cotxes. Atenció, bandera groga, repeteixo, bandera groga. No m'ho Has crec. d'anar en una sola filera. Hey, Has Frank, tancat els what a blocs. wonderful Avança el thing when cotxe, people are spinning. 34. Tens una roda malmesa. Vigila, que aniràs de tort. Sembla que No has m'ho escapat crec, el cotxe. tio. Entra a box ja. Arms Avança el break. cotxe. 16. Aquí. Resem. La majoria de danys. Les rodes no estan al 100%, Lucky però dog són coming danys by. lleugers. 8 d'opcionals, Mira, tinc a tu. Tinc a tu seleccionat. You're coming where? Joder, però... I'll come where I want. És que no sé què ha passat, que el 6 em pes malament al 23. Listen, if you guys do my Discord chat right now, those comments just are not working. Is anyone else's Discord fucking up right now? El 34 és el que me l'han dinyat, Cago en la verga. El 8 també li he sudat 3 pobles. El 16, pues, li he sudat el nap. Un verd. Al darrere ja El me líder l'està acaba de fent. fer 16,5. 7, 5. Exterior. Bueno, al moment sembla que estic aguantant menys en el membre del grup, 2, 4. Ja està. Mantén-te per baix. No tira Hora d'apretar més. les dents. No em tira més. Mantén-te per baix. Per dalt està lliure. Aviam, sí, no. No.
Bueno, si es va frenant així les curves, sí. Exterior. Segueix aquí. Ah, però aquí me'n vaig Tens un a cotxe per l'exterior. carajo, aquí. Lliure per l'exterior. Tio, el 28 aquest? 5 voltes, va. Ara 4 voltes. Exterior. 53,5. 9. Lliure per l'exterior. Boldú, sisè, no? Grande. Ande, Boldú. Confiem en tu, eh? This outside line is terrible. Yeah. That's music to my ears. Els perdedors ens estem quedant enrere. Hey, we gotta get on, dude. We're gonna lose at 8. I got you to the end. Ui, el 8 com se l'ha jugat. Tens un cotxe per l'interior. Aguanta, manté la teva línia. Mantén-te per dalt. 3 en paral·lel. No! 4,5. La mare que em va matricular. No! Aquesta línia. L'interior està lliure. El cotxe en la posició. Acaba de fer la volta ràpida. 49,08. Bandera groga, vigila. Box. Tens el cotxe destruït. Thank you Tens so una much roda for malmesa. unpacking Vigila, the banderes de tot. blast off. Han d'anar en una sola filera. Han tancat els... I aquí Bueno, ja ho canvio tot, però igualment... podem reparar la majoria de danys. 10 minuts. Les rodes no estan al 100%, però són danys lleugers. Tranquil. El motor encara tindrà grans danys. El motor tindrà grans danys. O sigui, em quedaré tirat. 10 minuts tinc. Són i 57. Cascalèlia perdíssima. Clar, jo anava per aquí tan tranquil. I el 8 s'ha apartat. I he dit, vale, segueixo el 8. I aquí he vist que el 8 anava superlent. I he dit, vale. He vist que s'ha obert aquí, i he dit, vale, em colo per mig. Vale? Aquí m'he colat per dins, i aquí el cabron m'ha tancat. Vaya fill de la gran matraca, tio. I m'ha però destruït, eh. M'ha dat un viatge guapo, eh. I a ell no li ha passat res, tio, quin fàstic de pavo. Ja, que en part és culpa meva, perquè m'he quedat al mig, però... Jo aquí anava pel meu carril, o sigui, ha de ser culpa de l'altre. És que mira com m'ha tancat el guarro escarós. Fill de la gran matraca. A l'Espanya. Bueno, família, un plaer. Moltes gràcies per haver passat per aquí. Moltes gràcies a Mr. Tour per la senyora Wright. I ens veiem la setmana que ve a Charlotte Robal. Adeu! Gerard Boldú, moltes gràcies per ser sempre aquí amb nosaltres fent el ridícul. Adeu! Sí!